Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Espero que el quadre hagi quedat més o menys horitzontal perquè porto una estona intentant que el mòbil quedi recte i sempre em sembla que queda inclinat cap a la dreta, després inclinat cap a l'esquerra i no aconsegueixo que a mi em sembli horitzontal. Ara més o menys crec que sí, però bé, espero que ho hagi aconseguit. Bé, tornem al tema del vídeo d'avui. Ja ho deveu haver vist al títol o a la miniatura, que parlarem d'un parell d'expressions, com que i sí que a vegades que són molt útils en català i que, sobretot per gent que ha après primer castellà o que és directament castellanoparlant, gent nadiua de castellà, que aquestes, doncs, les estructures són semblants a les castellanes però una mica diferents i en els dos casos la diferència és que en català posem aquesta conjunció que de manera obligatòria i doncs bé, avui vinc a explicar una mica per què és obligatori, ben bé què volen dir aquestes expressions, en quines situacions s'utilitzen i que no quedi ja cap més dubte amb això, fer una mica també de repetició d'aquestes estructures i així doncs aviam si la majoria de vosaltres ja comenceu a utilitzar-les de manera més correcta. Doncs bé, comencem primer de tot amb el com que, crec que és la més interessant de totes dues. És un connector molt útil, d'acord? Us el recomano moltíssim. Per què dic que és molt útil? Perquè serveix tant a nivell informal, col·loquial, quan parles amb gent, com fins i tot si heu d'escriure exàmens, redaccions o tal, també a nivell més formal també es pot utilitzar perfectament, d'acord? Per tant, és molt útil, s'utilitza molt, no és una cosa que sona antiga, no està, diguéssim, desfasada, perfectament actual i, per tant, hauríeu d'aprendre a utilitzar-lo, sens dubte, si esteu aprenent català. Llavors, el com que té un significat equivalent a per què, d'acord? Però només es pot utilitzar quan donem primer el motiu, d'acord? Llavors, normalment si jo dic agafo el paraigües perquè plou, dic primer, parlo d'un fet i després en dono el motiu, d'acord? Agafo el paraigües perquè plou. Però, si jo vull donar primer el motiu, que molts cops per l'estructura del nostre raonament, el que estem dient, doncs té sentit donar primer el motiu, no puc posar el per què al principi, d'acord? No és correcte, no puc dir per què plou, agafo el paraigües, no és correcte. Llavors hem de dir com que plou, agafo el paraigües, d'acord? També puc dir, per exemple, com que no tenia gana, al final no he sopat. Només he menjat un iogurt, per exemple. Val? Llavors, senzillament, ja ho veieu, que no és una cosa especialment difícil, però és important aquest com que. En castellà, només amb el como ja en tenim prou, no? Como llueve, cojo el paraguas. Doncs en català és important posar aquest que. Ja està, no és una cosa complicada, però sí que us aneu de recordar perquè si no la frase no és correcta. Val? I tampoc no m'intenteu posar el per què al principi, per exemple, si veniu de l'anglès o d'alguna altra llengua on es pugui posar el because, no? Al principi, because of the rain or because it's raining, llavors podeu seguir-ho així, però en català no podeu posar el per què en primer lloc. Val? Doncs bé, aquest seria el primer punt, ja veieu que és una cosa molt senzilleta, però és important. I passem a la segona expressió d'avui, que és el sí que. Això bàsicament és per quan ens fan una pregunta i doncs volem respondre de manera afirmativa. A vegades tampoc té per què ser una pregunta, pot ser que nosaltres mateixos en el nostre discurs sorgeixi aquesta estructura, però bàsicament deixem-ho amb la situació de les preguntes, que és el més obvi, la més òbvia. Això, senzillament, si et pregunten vols anar al cine aquesta tarda? Doncs tu pots respondre sí que vull, d'acord? I has de posar aquest que, sí que vull. O, per exemple, si et pregunten tens gats a casa? Sí que en tinc, val? No pots dir si vull o si en tinc, val? Per tant, necessitem posar aquest que per connectar aquestes dues parts de la frase. És obligatori, també. I això també és un error que jo sento bastant freqüentment dels meus alumnes, sobretot els que han après els que són castellanoparlants, perquè en castellà aquesta estructura sí que és correcta, sense el que. De fet, en castellà es pot posar el que o no, és optatiu. Però en català és obligatori. Aquí m'agradaria fer una puntualització i és que és possible no posar el que, però llavors hem de posar-hi una coma, d'acord? Hem d'escriure una coma, que és sí, vull anar al cine, o sí, coma, tinc mascotes, val? Llavors, en aquest cas, sí que és correcta aquesta frase sense posar-hi la conjunció que,
però aquesta coma realment hi és escrita i també hi ha una pausa significativa en el llenguatge oral, d'acord? És molt diferent, sona molt diferent. Sí, tinc gana, o sí, vull anar al cine, sí, tinc mascotes, això és correcte i sona bé, però en canvi si dieu sí tinc gana, sí vull anar al cine, sí tinc mascotes, això sona malament, de debò. Aquest petit detall de fer la pausa ja canvia totalment com sona la frase per un nadiu de català, d'acord? Llavors també això és una cosa que doncs, heu de vigilar. Si no voleu posar el K, heu de fer una pausa que a nivell escrit es tradueix en una coma. Doncs res, són dues petites expressions, dos petits connectors que podeu utilitzar. Heu d'utilitzar, diria jo, d'acord? Perquè són coses molt útils que segur que surten en les vostres converses de català i és millor doncs, fer-ho bé i que sonin bé, val? Doncs res, amb això ha estat tot. Com sempre, si us ha agradat el vídeo deixeu un like i subscriviu-vos al canal si no ho esteu. Si us ha quedat algun dubte d'alguna frase que, per exemple, penseu, ostres, en aquesta frase podria utilitzar-ho o no, no sé si teniu algun dubte, m'ho podeu preguntar, com sempre, als comentaris, que intento respondre'ls tots. I res, això ha estat tot. Ens veiem al proper vídeo. Apa! Ciao!